la ciutat educadora, l'educació impregna tota la ciutat, on totes les administracions assumeixen la responsabilitat d'educar i transformar la ciutat en un espai de respecte i diversitat. Totes les persones de la ciutat tenen dret a gaudir de l'educació, l'entreteniment i desenvolupament personal amb llibertat. A través de polítiques educatives àmplies inspirades en els principis de la justícia social, la igualtat, el civisme i la sostenibilitat. Promovent l'educació amb la diversitat i no la discriminació. A més, la ciutat educadora promourà el dret a la cultura de totes les persones. El diàleg i la cooperació entre generacions. La ciutat educadora reconeix que és important el coneixement del territori. La ciutat educadora deu garantir el dret a la informació dels seus habitants. Fomentarà la participació ciutadana en sentit crític, constructiu i responsable. A més, la municipalitat ha d'avaluar l'impacte educatiu, social i ecològic de les seues polítiques per a la seva millora contínua. La ciutat ha de saber trobar i preservar la seva pròpia i canviant identitat. Es tindran en compte les necessitats d'accessibilitat, salut, cures, seguretat i conciliació de la vida personal, familiar i laboral. El govern municipal haurà de mantindre els espais, equipaments i serveis públics. La ciutat es comprometrà amb la satisfacció dels drets i necessitats per una vida digna des de la sostenibilitat. La ciutat educadora promourà l'accés universal a l'atenció sanitària, vida saludable, benestar físic, emocional i psíquic. També procurarà que les famílies reben la formació que els permeta acompanyar el creixement dels seus fills i filles des del respecte i la confiança. Les ciutats hauran de promoure polítiques contra la vulneració de drets, l'exclusió i la marginació. En la lluita contra les desigualtats, també es fomentarà la cooperació en les administracions i en la societat civil organitzada, entitats i altres iniciatives privades. S'estimularan les associacions i els voluntariats com a forma de participació. La ciutat educadora haurà d'oferir formació en valors i pràctiques democràtiques i globals.